Tornem-hi amb l'acte final, aquesta taula rodona. Jo no us he parlat sobre el subtítol, perquè ja teniu el programa. No he fet presentacions específiques de cada autor, perquè teniu el programa amb totes les biografies i les seves trajectòries. I d'altra banda, m'agradaria fer un petit esment sobre que en realitat el subtítol de l'esdeveniment l'hauríeu d'esborrar de les vostres ments perquè no està ben precisat. Allà posa què aporten dones, joves i sèrie. Aquest aporten és estúpid, hauria d'anar fora completament. És quina revolució, meravellosa revolució estan fent les dones, els joves i les sèries, que està canviant algun dels paradigmes del gènere. Aportar no necessiten aportar res, ni els joves, ni les dones, ni les sèries, sinó que realment són un canvi que s'està produint i que val molt la pena. Cloem amb aquesta taula rodona, el Josep Maria Bunyol farà la moderació, amb preguntes al final i amb això tindrem tancada la jornada. Gràcies. Molt bé. Doncs som-hi. Suposo que coneixeu els autors que ens acompanyen, si no teniu els seus currículums a la cartell de la jornada. Per tant, jo no m'extendré en comentar la seva obra, però sí que ens acompanyen 4 autors que, d'una manera o altra, han apostat en algun moment pel gènere, pel fantàstic, en les seves obres. Alguns d'una manera més directa, més clara, i altres d'una manera més tangencial, més dissimulada, de vegades, no? I per això està bé tenir diferents punts de vista avui amb el que conversarem. Per tant, començant per la meva dreta, tenim el Marc Pastor, definit en el seu dia pel Vicenç Pagès com el David Lynch català, però a mig article es va desdir i va dir que eres el Christopher Nolan català. He de dir que tots dos tenen un pelazo brutal, amb la qual cosa no sé on veia realment les veus. Series més... Clar, sort que no va dir que eres l'Almodóvar ja després, no? Perquè també de pèl va bé l'Almodóvar. El Marc Pastor, que a més és mosso d'esquadra, ha publicat diferents obres, la més recent, Els àngels em miren. Podríem dir, dels àngels em miren, que ell en una entrevista diu que és la Colmena més CSI, en una altra diu que és The Wire i Stranger Things. Et queden més parelles de referents per fer servir? Depèn de la quantitat d'alcohol que tinc aquell dia. Perfecte, molt bé, molt bé. De tota manera, penso que el més destacable del que has escrit és un tuit que he vist de teu d'ahir, que ara comentarem, que potser alguns coneixeu. Però vaja, després no ens avancem. Sí, veig que hi ha molt tuiter o molta gent que veu Twitter. A més, escolta, més que m'ho has posat, com dirien els castellans, a huevo, perdó per l'expressió tan poc literària. M'acompanya aquí també al costat la Mònica Batet, que és l'autora que ella considera que no escriu fantàstic com a tal, sinó que es va filtrant en les seves obres. Comença la seva carrera guanyant el Premi Just Manuel Casero amb l'Habitació grisa i després en altres obres, com No et miris al riu, va filtrant això, elements de misteri, elements fantàstics. I el que, parlant abans de la jornada, el que em deies és que per tu, en aquest cas, aquí hem vingut a parlar de sèries, també ja ho sabeu, no? Però que, se suposa, però tu em deies que per tu les sèries són un motiu d'entreteniment, més que no pas d'inspiració per les teves obres. Llavors, no sé si aquesta inspiració, és a dir, de la mateixa manera que, per exemple, en una entrevista deies que tu no llegeixes poesia, en una entrevista a l'Illa dels Llibres, una entrevista, ja la buscaràs a internet. Clar, i abans a l'Habitació grisa la poesia és molt important, per exemple. Aleshores això em va xocar, ara veig que ho pots desmentir en directe. Sí, desmenteix. Perfectament. El que et volia preguntar és fins a quin punt el fet que tu les sèries només les miris com a entreteniment creus que no et serveixen d'inspiració, potser no en la forma, però sí en el fons, perquè al final, si et forneixes de les converses dels amics, del que llegeixes, també del que veus, no? Jo, en aquest cas, quan sentia el Víctor que parlava, jo estava completament d'acord amb ell, amb tot el que deia, no sé si ha vist que anava fent que sí, que no amb el cap. I la cosa és que per mi la meva font d'inspiració, en tot cas, serien els documentals, però no les sèries. I per mi una cosa és el llenguatge cinematogràfic i l'altra és el llenguatge literari. I si jo he de pensar en què m'he d'inspirar, pensaré
Si he de pensar en fantàstic o neofantàstic, pensaré en Cortázar o pensaré en Borges. No pensaré en Stranger Things, per exemple. Perfecte. Molt bé. Aquí a la meva esquerra tenim el Pep Prieto, que és un home que els seus dies duren 48 hores, no sé com s'ho fa tot. Ja sabeu que el podeu sentir, que per cert, ara comentarem, el podeu sentir al Món a RAC1, el podeu veure a l'Àrtic de BTV, el podeu llegir a La Llança, al Diari de Girona, i ara el podeu escoltar juntament amb aquest senyor en un podcast que justament es dedica al cinema de gènere, que és Hipòtesi Kaplan, que de moment porta 2 programes, si no m'equivoco. Per tant, és multidisciplinari i multiplataforma. Però a banda és autor, ha escrit diverses obres del fantàstic, com La teoria de l'imbècil, que es va reeditar recentment, també el llibre sobre 50 pel·lícules de viatges en el temps. Però és un senyor que d'ell, la cita que a mi m'ha agradat, ja veieu que en una jornada literària s'han de posar cites, llavors sempre queda molt millor. Ell diu que els seus referents són més cinematogràfics que literaris, perquè veu més cine que no pas llegeix llibres. És el moment i el lloc per dir això, oi, Pep? Per recordar això. I que va veure abans els Goonies que no pas llegir Dante o Kafka. D'acord, aleshores una mica la pregunta seria... Podem dir, per tant, que a tu t'inspiren molt més les sèries en aquests moments, fins i tot que el cinema, també? Tu que vens abans del cinema, perquè clar, ara les sèries estan ocupant molt l'espai del comentari audiovisual, com saps molt bé. Però hi ha el cinema, que per tu és un primer referent, què pesa més? Sempre passarà més del cinema, perquè és la meva formació, em vaig créixer. Aquesta cita és real, ho vaig dir, després vaig pretenir sortir al carrer igualment. No, perquè sí que és veritat que he llegit sempre molt, menys del que voldria, perquè la meva vocació ha acabat sent la crítica de cinema i sèries, i per tant, les sèries evidentment són un assassí de vida social, com sabeu, perquè si sobre t'hi dediques i et paguen per fer-ho, hi ha qui em diu, ets molt afortunat? No, no sóc afortunat, perquè no tinc vida social, no tinc persones a casa, tinc un gat i prou. És a dir, casa meva és com un santuari d'un tio de més de 40 anys que t'escriu en pijama i mira sèries despullat a vegades. No té cap mena d'èpica a la meva vida. Però tornant a la cita, amb això no volia menystenir la gent que sí que té referents literaris. Simplement que jo quan tenia 8-9 anys llegia els Cinco, els Hollister, aquests últims m'han provocat un trauma etern, i mirava cinema de l'Spielberg, és a dir, i per això els cito tant com a referents. Les sèries, jo crec que hi ha coincidències estructurals entre les sèries i la literatura. De fet, la pròpia dinàmica serial crec que hi té moltes similituds. Però jo crec que la referència és més iconogràfica encara del cinema, perquè en el meu cas, perquè jo quan escric no puc evitar visualitzar allò que escric i fantasejo que Christopher Nolan i el seu pedazo em trucarà i ho adaptarà, m'ho ha passat. Amb la sort que tinc m'adaptarà la meva abans. La qüestió és que crec que sí que és veritat que hi ha una influència del món audiovisual en general. Jo crec que les sèries, si hi ha una sèrie que crec que ha influït d'una determinada manera d'escriure l'última dècada és Perdidos, però perquè crec que ens va acostumar tots a confiar en el valor del twist i d'una sèrie d'elements que ja hi eren, només que crec que els posa més de moda i fa que el lector ho esperi més, però crec que les sèries encara és un art molt jove, tal com ho concebem ara, havia pensat que fa 50 anys, però crec que és un art molt jove i la seva petjada encara és difícil de rastrejar en una generació. La que vindrà després, evidentment, sí, perquè comença a haver-hi una proporcionalitat entre el cinema i les sèries que es miren. Però el cinema, sempre hi ha qui diu allò de no, ara la gent només mira sèries, no és veritat. No és veritat. Ni és veritat que el millor cinema es faci a la televisió. No, perquè no és cinema a la televisió. És a dir, a mi em fot dels nervis aquest comentari. Sembla una pel·lícula, no és una pel·lícula. És a dir, una pel·lícula té un llenguatge determinat i una sèrie té un llenguatge molt específic. I prou, perquè vull que parli ella. Sí, tant i tant. Ella és la Susana Vallejo, autora que ha guanyat diversos premis, com l'EDB de literatura juvenil, i que justament, a banda d'una guia per si hi ha friki mamàs a la sala, per exemple, podeu adquirir una guia seva que és Madre de Dragones. S'han fet molts llibres sobre com els friquis, que alguns som aquí, els friquis masculins han d'actuar quan són pares, però no tant de les mares, i d'això se n'ha ocupat la Susana, per exemple. Però sí que a la Susana li volia preguntar, en una entrevista tu deies que quan escrius no penses en juvenil, tu escrius sempre pels adults, a no ser que facis infantil, i això que el Pep, que també té alguna novel·la juvenil, com els llunàtics, suposo que també estarà d'acord. Que és important, de vegades, aquestes distincions de públic, que a les sèries no es fan, perquè Stranger Things és un producte molt per adolescents, però que també veuen els adults. Suposo que la concepció
no dic a l'hora d'estructurar l'obra respecte a una sèrie, però que és la mateixa, no? D'arribar a tots els punts. Per suposat que sí, per mi, quan escric un llibre fantàstic, ja està. No penso si és per adults o és juvenil, mai, és el mateix. El que passa és que després, quan ja està escrit, està la part del màrqueting, de l'etiqueta. I clar, jo penso, això on anirà millor? I jo sé que és més fàcil per mi publicar després en una editorial de juvenil que no en una d'adults. Però és com després, infantil és diferent. Infantil sí que és veritat que ahí sí que és perquè la llengua tot és totalment diferent. I volia dir una cosa del començament també. Jo no dissimulo, jo sí que soc fantàstic, ciència-ficció, la realitat és avorrida. Si hi ha un element fantàstic, significa que qualsevol cosa pot passar, qualsevol, el que sigui. Pot viatjar en el temps, el que sigui. No hi ha límits per la teva imaginació. O sigui que jo de veritat, jo soc fantàstic de la ciència-ficció, del terror també, i això. Sí, de vegades, quan deies això de dissimular, pensava, no sé si continuem parlant molt, i no voldria parlar-ne molt perquè és un tòpic, però dels prejudicis que hi ha sobre el gènere, el fet d'escriure. N'hem parlat molt i continuen existint. El que és curiós és que ara, no sé si esteu d'acord, aquests prejudicis sembla que també arriben a l'audiovisual. Un senyor com Scorsese diu que les pel·lícules de Marvel no són cinema. No sé què en penseu d'això. Si en lloc de trencar etiquetes i estereotips encara anem a pitjor. Cada vegada és més difícil fer-se respectar dient jo faig gènere. I aquí em va molt bé el teu tuit, que ja sé que no, per si algú no l'ha vist, que el citaré com si fos de Shakespeare. Escriure gènere en català és un puto drama, no ens enganyem. Aquest és el tuit del Marc Pastor. Esteu d'acord, els altres? És un puto drama? Jo la veritat és que... En català i no català. Això. Exactament el mateix. En castellà és igual, també és un drama. Penseu això, que cada vegada hi ha més prejudicis o que es van trencant gràcies a les sèries? No, jo crec que està trencant, però no només per les sèries, és les noves generacions que han crescut amb un altre llenguatge cinematogràfic. Ha arribat, nosaltres teníem jo què sé, En busca de l'arca perdida. És fantàstic, tios, és aventura, és clar que sí, però és fantàstic. Això està en la nostra... quan érem nens i tal. Però ara ells tenen centenars de referents. I aquesta generació arribarà després. O sigui que sí, avui tenim problemes i és un drama. Però jo crec que en 20 anys no ho serà tant. Nosaltres ja no... 20 anys? Sí, de veritat. Aposta, mare, quant de temps? No sé quan acabarà el procés, sé quan acabarà. La de tuits que pots fer en 20 anys. Mare meva. Només t'he de dir, estic d'acord amb ell que hi ha una generació que ja té menys prejudicis, això és real, però, per exemple, és que això de Marvel, per exemple, que ara està molt socialitzat i jo quan veig nens anant al col·le amb una motxilla del Capitán Amèrica m'emociono molt, perquè als anys 80 anar amb una motxilla del Capitán Amèrica al col·le era tenir molt pocs amics. Això m'agrada explicar-ho perquè és cert. Per tant, Pep, perdona, hi ha gent que porta samarretes de Ramones i no saben que és una banda de... Això, no, també, però en tot cas el fet que sigui la iconografia al carrer al món, a mi em meravella, però el cas de l'Scorsese concret, jo, a veure, fa de mal, a mi l'Scorsese m'agrada molt, però jo hi ha dues reflexions a fer aquí. Scorsese es permet a Luxe de fer un article molt llarg i molt maco, per cert, i molt ben escrit, us el recomano, sobre Marvel. Marvel no ha fet cap article que cansa l'Scorsese. Jo, amb aquestes coses, crec que la proporcionalitat, que és una paraula molt de moda, com sabeu, però... Ho sento, és que... Amb vaselines. La qüestió és que em molesta profundament un tio que admiro digui que el producte d'un tercer, que no ha parlat d'ell en cap moment, no té emoció. Doncs ho sento molt. Jo vaig plorar molt amb Endgame i vaig vomitar sang en Pundun. Jo, el puto Buda, em porto un rave. I el Capitán Amèrica em va fer plorar. A partir d'aquí, jo li diria al senyor Scorsese si el tingués davant, no passarà mai, per això ho puc dir aquí en públic, perquè total, no em respondrà... Que entri Martin! No, crec sincerament que és de molt mal gust i un acte d'injustícia considerar... És a dir, creure's àrbitre les emocions alienes, perquè al final, dient que Marvel no provoca emocions i no cinema, està menystenint la mirada d'una generació que ha crescut amb aquests referents audiovisuals i que sí que valida les emocions de Marvel com a certes.
Jo em pregunto si el senyor Scorsese pensa el mateix de la puta merda de trilogia galàctica que va fer el seu amic George Lucas, 1, 2 i 3, vosaltres no, evidentment, que és el seu amic i mai he vist un article sobre això. És que clar, em fot molta ràbia, el creador l'últim que ha de fer, és el meu criteri, n'hi ha d'altres, tinc altres principis si voleu, no? Però crec que el creador s'ha d'estalviar molt de configurar el que és i el que no és gènere, i el que és i no és emoció, i a mi m'ha fotut amb molta mala lleva Scorsese, perquè si aquest article l'hagués escrit, què us diré? Ben Affleck. Ha fet el gag de fer el silenci dramàtic perquè volia que riguéssiu de la paraula Ben Affleck. Els dius Ben Affleck i algú riu en una sala. Molt graciós. Però va fer Scorsese i toca els nassos. El va fer Coppola al comentari i em va molestar menys perquè Coppola fa 30 anys una pel·lícula bona, per tant m'és igual. Però Scorsese fa mal. I crec que aquest ha sigut el tema de la indústria. Tornant al gènere que em deies... Perdó, un incís. Sí. És que jo crec que això de Scorsese, aquí ens anem a Scorsese, no sé si és el tema de Scorsese, però bueno. Tot això ve arran amb el Joker, tot l'equip del Joker comença a rajar la mateixa pel·lícula dient que no és una pel·lícula de superherois, que no és una pel·lícula de gènere, que no flipem, és el Joker, vull dir. El Joker de Batman, de tota la vida. No tira superpoders, però és una pel·lícula de gènere. De superherois. Feta d'una altra manera, feta com tu vulguis, però és una pel·lícula de gènere. I comença tot el mateix equip com disculpant-se, que jo crec que és on està la llavor del problema. Aquesta espècie de... No, sí, ja se'n sent. Sí. Se'm sent bé? Se'm sent? Vale, perdó. Vale. Doncs crec que és aquesta la llavor del problema, aquesta espècie de sentiment de culpabilitat que tenim o que tenen molts a l'hora de fer gènere. Fas gènere des del mateix prejudici, des de l'autoodi de no, però això no és gènere. Com quan es diu, això és ciència-ficció, però no és ciència-ficció, No, és humanista. És humanista. O fa pensar, no? No, perquè... De les que fa pensar. Però és que la ciència-ficció sempre ha sigut humanista, i sempre ha fet pensar, en certa manera. De moltes maneres, però sempre ha sigut així. Però ho utilitzes com a disculpa, no? Hi ha molta gent que ho fa, això. Per què? Perquè jo crec que és la manera de voler arribar a més gent. Que al cap i a la fi és de tenir més followers, de like, subscrivents a mi canal, una miqueta. És d'intentar que la tieta, que la mama que no va mai a veure pel·lícules de ciència-ficció... O sigui, és Brad Pitt fent World War Z dient no és una pel·li de zombis i patant-ho a taquilla. Perquè no era una pel·li de zombis, quan tots veiem que per molt que corressin i fessin castells eren putos zombis. En una franja de gasa protegida per un helicòpter. Exacte. Fins aquí Scorsese. Molt bé, sí, jo som. Deixem el tema. La Mònica, que fa estona que no l'escoltem, no sé, de tot això que estàvem dient ara, tu com que tens aquesta aproximació diferent al gènere que hem dit des de l'inici, no? Però una mica el que deies tu és la sensació que a vegades sembla que t'hagis de fer perdonar, no? Per això que deies ara dels responsables del Joker. Tu com ho veus, això? A veure, jo de l'univers Marvel no puc opinar perquè no veig aquestes pel·lícules. Ja l'hem deixat. No és cinema, La cosa és que, clar, jo això, les classificacions a mi no m'agrada, a mi això de parlar de gèneres tampoc m'entusiasma. I en el meu cas, a mi no m'agrada que em classifiquin ni d'autora de fantàstic ni d'autora de realista, igual com no m'agrada que em classifiquin d'autora local perquè visc a Tarragona i no visc a Barcelona, saps? Aquestes classificacions no m'agraden. I després, per mi, el fantàstic és moltes coses, no? Perquè a vegades tu dius aquesta persona està fent fantàstic i normalment quan pensem en fantàstic, en què pensem? Pensem en terror, això seria fantàstic, no? Pensem en ciència-ficció, l'univers Marvel estaria dins d'aquest univers de ciència-ficció, i després pensem en el meravellós, que potser què seria? Tolkien, no? Però després és que hi ha un altre fantàstic, que és el que a mi m'interessa, i no crec que el dissimuli, sinó que, com t'he dit, com que no m'agrada incloure'm en cap gènere, jo el que faig és agafar elements de gèneres o subgèneres que m'interessen. I aleshores hi ha aquest altre tipus de fantàstic, que és un fantàstic, doncs això, que és el fantàstic de Borges, és el fantàstic de Cortázar, perquè això és fantàstic, no? Que a una senyora li surtin conills de la boca, això és fantàstic. O de Calders, no? Que seria una cosa... Exacte, o de Calders. Mitchell. O per exemple, no sé si algú ha llegit aquí How to be Both de l'Alia Smith, que és com ser-ho alhora, que hi ha dos personatges, un que és de l'època medieval i una noia que és d'ara, del segle XXI, i aquest senyor de l'època medieval, que és un pintor,
per motius que no s'expliquen, arriba al segle XXI i va seguint la vida d'aquesta noia. I això és fantàstic. I ningú ha classificat l'Alia Smith com a fantàstica. Vull dir que hi ha altres maneres de fer fantàstic, no només això, no? I que ara aquests dies que em vaig estar documentant per venir aquí, tenia alguna cosa a dir, no? Doncs, clar, vaig saber que aquest tipus de fantàstic que fa Cortázar o que fa Borges i que, per exemple, Cortázar deia és que a mi em diuen que faig fantàstic, això la Margarida ho sabrà potser més que jo, però jo no em faig és a dir, jo no faig el fantàstic clàssic perquè jo no creo un ambient perquè sorgeixi el fantàstic, sinó que des de la realitat estic fent fantàstic. I això és neofantàstic, i això és el que m'interessa a mi, el neofantàstic. Queda clar. Jo també crec que les etiquetes cada vegada són menys definides, cada vegada els gèneres estan més... Hibridats. Sí, és això, hibridació, i ens passa a tots, i el món és més líquid i els gèneres són més líquids, i moltes vegades parlem de fantàstic i potser és necessari una nova classificació, però és veritat que el món necessita etiquetes per vendre llibres, per col·locar-los allà a les estanteries a la botiga, i és necessari, però de veritat existeixen. Després el Corte Inglés els posen malament, els llibres, però vaja. El Corte Inglés és un altre tema. Sí, no és una llibreria. Què m'has de dir? Perquè dur-ho tant al còmic, que he de confessar que hi ha decisions creatives que em molesten, però també crec que està molt ben mirallar l'espectador el llegat d'una cosa. De certa manera, perquè és un camí també per descobrir aquesta cosa, sigui novel·la o còmic, però si us fixeu, l'ADN d'una part de les sèries modernes, les famoses, són llibres. O tenen un fort component literari. De totes maneres, dir que les sèries han influït en la narrativa de gènere o la narrativa fantàstica seria dir que les sèries tenen una narrativa uniforme. Exacte. I jo crec que això no és veritat. O sigui, les sèries són de molt tipus diferents, de molt tipus de narratives diferents, i fins i tot a nivell de gènere també tenen aquesta diversitat, ja no dic de qualitat, hi ha sèries molt bones, extraordinàries, i hi ha sèries realment mediocres. I hi ha sèries extraordinàries que acaben sent mediocres, que és el que acostuma a passar amb les sèries. Jo crec que el principal problema és que les sèries acaben marxint per la mateixa ambició del concepte de sèrie, perquè no tens una història tancada. A no ser que sigui una minissèrie, que sigui un concepte de història que s'acaba d'alguna manera definitiva. I tot i així t'acabaran creant preqüeles, t'acabaran creant universos alternatius, tot el que tu vulguis. Llavors aquesta suposada influència en la narrativa de gènere, jo crec que és més aviat les sèries, un tipus de sèries. Hi ha un tipus de sèries que sí que té una certa influència en la concepció de la narrativa del gènere ara. Són les sèries més aquestes, no ens enganyem, perdidos. Fringe, en el meu cas, Fringe. Sí, no, però jo crec que és la sèrie que són sèries que tenen cap. Vull dir, jo crec que les sèries que influeixen són les sèries que tenen un arc narratiu a llarg termini, que després tenen petites històries, petites subtrames, però després ens poséssim a veure sèries com les noves Twilight Zone o les antigues Twilight Zone, com aquestes sèries més antològiques com American Horror Story, com totes aquestes, no sé fins a quin punt aquestes influeixen en la narrativa o és la narrativa que acaba influint en aquestes, perquè aquestes són més literàries, jo crec, fins i tot, no? Llavors, crec que sí, aquesta influència, sobretot jo crec que és les seminales Perdidos, i després totes les noves Perdidos que hi ha hagut, que no sé quantes portem, 16 o 17 noves Perdidos. Una per any, des d'aleshores. Sí, i totes han sigut un fracàs estrepitós, i sí que s'ha vist un cert canvi en el gènere literari, més influït per aquesta concepció del misteri, més que del fantàstic, del misteri barrejat amb el fantàstic. La capsa, la teoria de la capsa de l'Àtams. Aquí sí que hi ha una influència. De fet, jo parlo per mi mateix, ja no és que m'influeixi tant Perdidos, tot i que hi ha una influència, i molta gent em diu és que aquest llibre que tens és molt Perdidos. Com que m'influeix que totes les meves novel·les són com una espècie de sèrie en general i cada novel·la és una temporada diferent. Llavors vas canviant personatges, vaig renovant contractes amb els meus personatges, en certa manera. I jo sí que m'ho plantejo com una espècie de sèrie, però no perquè tingui una influència de la sèrie, sinó perquè és un tipus de narrativa que m'agrada. És un tipus d'estructura que em facilita després a l'hora d'escriure, a l'hora de connectar les novel·les. Però, evidentment, a mi m'influeix tant les sèries com el cinema, com els videojocs, com qualsevol altra novel·la, com els còmics, com un partit del Barça. Com veure Messi m'influeix en el fantàstic. De fet, no hi ha res més fantàstic que Messi en aquest moment. De fet, has dit ara la paraula videojoc, però és que les narratives, jo crec que estem en un moment, i els que heu fet més juvenil i infantil, això és una cosa que crec que es percep, que crec que és un moment d'híbrid. O sigui, com més dialoguin les narratives entre elles, molt millor. Primera, perquè identifiquen diferents generacions d'espectadors.
Jo el videojoc, us he de dir que no és el tema d'avui, però el videojoc és curiós perquè és la nova víctima del prejudici. És a dir, si us hi fixeu, hi ha narratives de videojoc que són molt influents, moltíssim, i en canvi se les menysté sistemàticament com a part. I el videojoc és un univers que a mi personalment em fascina i que a més té molt de fan una cosa genial que és molts videojocs que agafen referents literaris i juguen aquesta narrativa també, i crec que se les oblida sistemàticament de la cita cultural i és un error. I això que deia Marc, estic completament d'acord, és una narrativa addictiva que tu quan escrius inevitablement l'aboques. Jo he descobert que totes les meves novel·les, i no he estat voluntari, almenys en aquell moment, tinc Walter Bishops a totes les meves novel·les. És a dir, el personatge d'aquest de Fringe se'n va quedar aquí, jo crec que és un dels personatges televisius que més m'ha fet patir de la meva vida moderna, bueno, ell i el meu fill, evidentment, però el real, vull dir, no el de la sèrie. La qüestió és que, i penses, hòstia, és increïble, però aquest tio d'alguna manera ha configurat per sempre més el personatge del Mad Doctor dins del meu cap. És aquest tio, sempre és aquest tio, no? Se m'apareix. I crec que en aquest sentit, o el Sawyer de Lost, no? Per una banda, perquè jo voldria ser ell només un dia a la vida, diguem. Una nit. És que volia aprofitar les hores. Però en tot cas, és bestial, no? Vull dir que realment aquests personatges creen un estandard que tu d'alguna manera te l'emportes, a nivell de sèries, parlo. En canvi és curiós, perquè sèries ultrapopulars, crec que a vegades són ultrapopulars, però crec que a nivell creatiu tenen una influència molt més mínima. Per exemple, poso un exemple gràfic per excel·lència, que és Joc de Trons. Joc de Trons crec que ha vingut per quedar-se iconogràficament, però no sé jo quants escriptors necessitaran fer cabeixis a la seva vida a partir d'ara, saps? Però és que Joc de Trons ve contaminada per les també per això, és diferent. Però és curiós, no? Perquè arribar a sèrie no és garantia d'una implantació popular superior. És un producte que es queda, però a nivell creatiu, a vegades, en canvi, quantes maldes i escavis hi ha hagut a la literatura posterior als Padianics? Moltíssimes, segurament, no? Estic preguntant-me ara quants Michael Knights hi haurà a la literatura catalana. No sé si Michael Knights, però Hasselhoffs, així. Amb pelazo. I cançó en alemany. Mònica. No, jo volia comentar una cosa d'això de les adaptacions de novel·les, justament quan ella ha parlat del conte de la serventa de Hammerstein. Tinc una anècdota per explicar, que és que quan van estrenar aquesta sèrie, jo me la vaig començar a mirar, però me la vaig començar a mirar perquè estava als Estats Units en una residència d'escriptors, que em sembla que tu... Sí. Bé, estava allà a la residència i una nit vaig comentar que estava mirant aquesta sèrie, a més l'estava mirant il·legalment, no? I em va dir, això no ho pots fer perquè aquí està prohibit, vindrà la policia, no sé què... La quantitat de sèries que vaig veure jo en aquella residència molt il·legal, però s'ha sortit del país. El cas és que ja devia anar pel capítol 3 o 4, però curiosament tots els que eren allí, que eren bàsicament tots eren o d'Estats Units o persones que eren angloparlants, havien llegit el llibre de la Margaret Atwood, no? I van dir, és que el llibre és tan bo que no... Saps? Vull dir, tothom va parlar molt bé del llibre. Llavors, recordo jo que era a l'aeroport ja de tornada i hi havia el llibre per tot arreu, no? Amb la imatge de la sèrie, no? I després, quan vaig tornar aquí a Catalunya, em vaig oblidar d'aquesta sèrie perquè, bé, soc una mica infidel en el cas de les sèries. I quan va sortir la traducció de Quadres Crema, me la vaig comprar i la vaig trobar tan bona que ja no he vist mai la sèrie, perquè la novel·la és tan bona i no sé, m'imagino que algú se l'ha llegit, i la veu narrativa és una veu narrativa tan potent, hi ha una melodia allà que les sèries, per moltes imatges que posin, la melodia de la veu narrativa no l'aconseguiran. I després hi ha un pròleg que el fa la mateixa Margaret Atwood, que el fa justament quan s'està fent la sèrie, que explica en què es va inspirar ella per escriure el conte de la serventa. I ella amb el que es va inspirar va ser que ella estava vivint a Berlín. I estava vivint a la part de Berlín on hi havia el mur. I d'aquí va sortir això, és a dir, que va sortir de la realitat. Aquí la Margaret Atwood diu que el cuento de la criada no es ciencia ficción. Deia. Ahí lo dejo. Deia. Ara ja sí, ara ja s'ha convençut a si mateixa, no? Però és una vergonya. Va perquè han fet el segon llibre. I ara el fantàstic a més està més acceptat també, no? La distopia és un gènere més acceptat i per tant... És més mainstream perquè amb temps és que ho serà i encara més. Una cosa que volia dir abans, que era la influència de les sèries en la literatura. Bueno, és que fa 20 anys qui parlava d'arc narratiu?
de l'arc narratiu general de tota showrunner, la sèrie... no? Bueno, showrunner ja no et dic res, però si parlem de la teoria de les capses, si parlem d'un arc narratiu, si tota la gent que està començant a escriure que hi ha la torta de gent acá... Bueno, perdona, Susana, arc narratiu volia dels còmics. En els còmics sí que es parlava d'arc narratiu, abans que les sèries. Fa 20 anys... Marvel. No t'ha El sobrat. mateix Marvel, Martin. Martín? Sí, a Bruguera no hi havia art narratiu. A Bruguera hi havia... Doncs... A través del ruido percebe, sí. A Bruguera, com molt sabies que quan algú li tocava la loteria i enviava pastafall al cap, era un error i havia de tornar a demanar perdó a la festa. Però sí que és veritat que ara quan surten totes aquestes escoles i la gent que comença a escriure, parla tothom d'això i abans ningú parlava. Ha arribat a tothom, gràcies a les sèries. De totes maneres, jo us veia molt optimista al principi, bueno, potser 20 anys no és optimisme, no? Però us veia molt optimista al principi amb això que hi ha noves generacions que estan més influïdes per la fantasia, per la ciència-ficció. Jo crec que en català tenim una doble barrera, a nivell literari crec que tenim una doble barrera. Per un costat, clar, dir-ho aquí, i tothom remem cap a la mateixa direcció, es fa estrany, no? Però tothom passa a qualsevol lloc i la ciència-ficció no està legitimada encara. En el món anglosaxó sí, però en el món català, en el món espanyol, la ciència-ficció encara es veu com un gènere molt menor, molt menor. I fins al punt que es distingeix de les sèries, de les pel·lícules, o sigui, el gran públic accedeix a les sèries i a les pel·lícules de ciència-ficció i fantasia sense adonar-se que estan veient ciència-ficció i fantasia i ho consumeixen i ho aplaudeixen, aquí el fenomen Joc de Trons. En canvi, a nivell literari, llavors aquí, això passava amb la novel·la negra, és exactament el que passava. Passava exactament el mateix, era un gènere que no estava legitimat i que era un menor. Fins que una sèrie de fenòmens, una sèrie de novel·les que van tenir èxit amb la gent, una qüestió de molt pocs anys, es va legitimar i ara la novel·la negra està, de fet, grans autors literaris intenten fer novel·la negra, i quan dic intenten ho dic subratllat, amb cursiva i moltes cometes. Intenten fer novel·la negra perquè saben que és una cosa que està acceptada, que està ben vista, que fins i tot mola, en certa manera. I jo crec que en català, castellà també, però en català necessitem aquesta primera frontera de la legitimació. Aquest Stieg Larsson que va fer aquella de Millennium i en certa manera ho va petar i va arrossegar amb la novel·la negra tot el món i va obrir aquesta porta. Aquí necessitaríem una cosa semblant. Potser Joc de Trons segurament és un cap de llança, tot i que no crec que acabi d'entrar tant com va fer Larsson. I la segona barrera és l'idioma. Aquí, pels motius que tots coneixem, hem consumit durant molts anys en castellà. I encara consumim en castellà. Aquí, dono les gràcies públicament a Mai Més Llibres. A les Males Herbes també, a moltes editores que comencen a fer, però Mai Més Llibres que estan per aquí, a les dono les gràcies públicament, perquè el que estan fent és extraordinari. Perquè aquí tenim un consum en castellà, bàsicament de ciència-ficció i fantasia. Jo m'he criat llegint en castellà. I a l'hora d'escriure-ho, quan jo he hagut d'escriure-ho, m'he trobat jo mateix amb la frontera d'haver de crear tot un llenguatge, en certa manera. No creus que les noves generacions ja està canviant? És que em costa entendre que les noves generacions llegeixin. No per res, sinó perquè tenen molta oferta, tenen moltíssima oferta, tenen plataformes de streaming, tenen audiovisualment, és aclaparador el que tenen. Que trobin un moment per llegir, ho trobo magnífic. Llavors jo crec que si llegeixen, sí, evidentment ho tenen a l'abast, però han de llegir. Això no sé, aquí els que sou professors segurament no teniu més a l'abast i sereu més optimistes que jo. Jo en cada moment tinc un fill de 6 anys i sí, llegeix, però hasta un cert punt, ja veurem. També abans, quan parlàvem de videojocs i tot això, clar, són la ficció, les històries que ens agraden, fantàstica, ciència-ficció, el que sigui, és el mateix. Pots escriure un llibre, pots fer un videojoc, pots fer una sèrie, però potser al futur, també som escriptors molts de ciència-ficció, tot això estarà junt. Podrem viure nosaltres una sèrie de ciència-ficció, nosaltres serem els protagonistes, estarem a dins, vivint tot. Sí, però hi haurà algú que crearà aquestes històries i és una altra... Perdona, Susana. Ara mateix aquesta sèrie, aquesta pel·lícula, aquesta obra de teatre, el que tu vulguis, de ciència-ficció, ara mateix aquí es farà en castellà. Sí, clar. Perquè és predominant. Per motius purament econòmics, també. Evidentment, és que aquí tenim el moll de l'os. Però és un peix que es mossega la cua, és a dir, si tu
És a dir, el problema principal el tenim de prejudici del gènere, per mi. La llengua, evidentment, també, però si no batem el prejudici del gènere, no podem normalitzar la llengua. Crec que és una mica l'inrevés del món, com hauria de ser, no? Tu hauries de poder escriure i vendre el producte, però en aquest cas és diferent. Perquè bé, estic d'acord amb tu. I aquí ara faré una anàlisi que serà antipàtica, però som tots amics, no passa res. El problema que tenim a Catalunya, per mi, molt fantàstic, és que concebem bona literatura aquella que parla de la terrenalitat. Si parla de marcians, ja és literatura menor. Però això és una cosa idiosincràtica de la nostra societat. I ara vull fer una reflexió en veu alta que sé que insisteix incòmoda. És a dir, que faig un tuit i guanyo 30 trolls insultant-me. Insistim a veure literatura de l'experiència, i del drama, i de la tragèdia personal, i de l'autosuperació. Si l'autosuperació del protagonista és batre una guerra extraterrestre, la gent arrufant el nas. I això és un error col·lectiu. No, però estem parlant dels que escrivim ara, no de Bradbury. Bradbury ja té el nom, potser després de mort, però ja passa això, i espero morir-me que tots digueu, aquest tio era collonut. La qüestió és que... Sí, espero que d'aquí uns anys. 20. La qüestió és que és veritat, en aquesta societat, si vols anar a la festa de l'avantguàrdia de Sant Jordi i que et mirin els ulls, has d'haver escrit una història d'una malaltia que vas superar un bon dia i que... No, perdó, és que és la puta veritat, en sèrio. És que no puc més. Hem parlat al matí d'això, precisament, parlàvem de... Nosaltres hem llegit, quan érem nens, nosaltres llegíem, hi ha gent que diu, no, jo de nen no llegia res, i ara he escrit llibres d'aquests. Lovecraft a Catalunya ja s'hauria exiliat. El gran tema de la literatura catalana avui dia és viudes i càncer. Sí? Viudes i càncer. Compte, que alguns d'aquests llibres els trobo extraordinaris, Sí. Però insistim socialment i culturalment a negar allò que no està aquí, en aquest context que diu el Marc. És així. Teniu raó. Bravo! Que consti que la coneixem però ja ens ho digues. Si em permeteu, i si no em permeteu és igual, vull fer una intervenció que crec que és adequada. La primera part de la intervenció consisteix en demanar-li disculpes a la Mònica. La Mònica Batet per mi és una de les millors escriptores que existeixen en català, l'admiro profundament, crec que és una grandíssima escriptora, hi ha molta gent que no la coneix per desgràcia i l'haurien de conèixer molt més, i és una escriptora que quan la vaig convidar em va dir, vols dir? Em va dir, va mirar la resta de membres possibles de la taula i va intuir que passaria el que ha passat en aquesta taula i jo li vaig dir, no, això ha canviat ja molt, els seminaris de gèneres fantàstics, en plural, perquè volem ser inclusius i per tant ciència-ficció, fantasia, terror, però òbviament a tots els que ens agrada això, ens agrada el gènere fantàstic de tota la vida, malgrat que tinguem aquests problemes de vegades amb les classificacions, que si és meravellós, que si és fantasia èpica, que si és què, però això és terminologia, això és un altre tema, no? Ens agraden totes aquestes parts i respectem moltíssim el fantàstic de tancament de la realitat perquè permet explorar literàriament d'una forma fascinant sense caure en els codis més d'identificació que de vegades poden ser també molt reaccionaris en el sentit de simplement buscar que al lector li agradi perquè hi poses un vampir i ja està, si després és una merda és igual, hi ha un vampir, no? I llavors en el mateix esperit inclusiu que vaig incloure la Susana Vallejo, una escriptora madrilenya que ha fet tota la seva vida en castellà, de Madrid, però que porta prou anys a Sants com per ser ja capaç d'expressar-se en català i començar a escriure en català i em va semblar que això valia la pena posar-ho també sobre la taula, doncs vaig pensar que aquest grau d'inclusió reixeria i ens en sortiríem. I no, estem arribant al final de la taula i no ho acabo de trobar. No ho acabo de trobar. No és ells i nosaltres, no és els que s'ho creuen o dissimulen o els que no s'ho creuen o no dissimulen. No és els que agafen el gènere fent bandera i guanyant l'aplaudiment, que jo he fet el seminari també per això i estic encantat de l'aplaudiment, sinó que la gent que s'arrisca i busca els intersticis i busca explorar literàriament per on potser no toca o no és tan popular, és la gent que també ens fa avançar la literatura i són els nostres. No? Almenys a mi aquesta és la concepció. Per tant no em volia quedar amb aquesta sensació de la Mònica diu no veig sèries i a més no crec que les classificacions i tots pensant la Mònica no és dels nostres. O al revés, que la Mònica senti algunes declaracions, o les Mòniques que hi hagi aquí a la sala, que també sé que n'hi ha, sentin algunes d'aquestes declaracions i pensin, veu, aquest món no és el meu. Sí, és tota la gent que està treballant amb elements
que trenquen d'una manera o una altra amb la realitat, no ens serveixen només les eines estrictament realistes o mimètiques, i a partir d'aquí cadascú amb llibertat. No volia estendre tant, però em semblava que era important perquè crec que esteu fent com diferenciacions i que esteu tots en un mateix vaixell, no? O estem tots en un mateix vaixell. Perdona, però no estic d'acord que estiguem fent diferenciacions. Parlàvem d'una manera de percebre, no el gènere, la literatura, a nivell estrictament de percepció i de classificació categòrica. Per mi això, estic d'acord amb el que has dit, però no crec que cap dels arguments que estàs esgrimint en aquest sentit tingui a veure amb això. Estem parlant de la manera que es gestiona socialment en aquest país l'escriptor de Fantàstic. I el que dius tu és molt cert, l'exploració... Catalunya, bueno, en fi, proporcionalitat, saps? Bé, la qüestió és que... Ostres, m'has posat a Després, el que estic totalment d'acord amb tu, és a dir, aquests llibres, que jo insisteixo, ja ho he dit, són extraordinaris, però el problema no és el llibre. El problema és com es classifica això com a bona literatura, que estic d'acord amb tu, en alguns casos hi ha un risc i una manera de depurar el llenguatge que nosaltres podem aprendre molt, jo dic, no nego amb això, però jo em pregunto, de la mateixa manera que hi ha l'instint col·lectiu i fins i tot administratiu de considerar allò literatura a promocionar, i penso en viatges pagats pel govern, a promocionar la ciutat a l'estranger, per què en cap d'aquests llibres hi havia el gènere fantàstic? Ja t'ho dic jo, perquè la ciutat imaginària no és considerada com a ciutat legítima. I això també s'ha de dir en públic. Perquè si no, els que ens dediquem a això ens sentim profundament idiotes i víctimes d'un bullying cultural que és inadmissible en una ciutat com la nostra. I estic 100% d'acord, més d'acord no puc estar. I afegiria... Ho has deixat a casa. Perquè no vull protagonitzar, era només per situar l'origen del que volia ser aquesta taula. Crec que, sent tot això cert, i ho és, i per tant hem d'atacar a les administracions que no fan prou per això, a les editorials que no són estrictament de gènere i que s'ho miren amb malfiança, a la crítica, als mitjans. Jo he començat fent-me amic d'algun mitjà de comunicació aquest matí, per tant, aquesta línia, jo estic completament d'acord. Però també crec que s'ha de posar sobre la taula que si quan ens trobem entre nosaltres, que ens agradem i ens estimem i tots som companys, per dir-ho així, el que se'n va una mica cap a un costat ens pot semblar, que no dic que vosaltres ho hàgiu fet, però de vegades ho detecto això una miqueta, perquè no és exactament fantàstic o no és exactament ciència-ficció. El cas del conte de la serventa hi ha molt esnovisme en això, o el cas del Martin. El Martin, el que tenia de bo, que té moltes coses bones, era bo abans de la sèrie, no l'ha fet bo la sèrie, era bo abans. I el que tingui de bo el Caldés, el que tingui de bo el Fuster, el que tingui de bo en una altra llengua Borges o el Cortázar, ho tenen de bo malgrat que no connectin amb el friquisme, perquè no hi connecten especialment. La gent que li agrada tot això no va directe al Caldés, normalment no hi va. I jo el que crec és que hauríem de fer una inclusió i tot això relacionat. Però vaja, parleu vosaltres, que només volia posar això. No, és molt interessant. Jo, si em permeteu, en cap cas penso que haguem volgut fer unes distincions tant com tu deies. Vull dir, que és evident que estem parlant més, estem posant més el focus en el que és el gènere pur, però ha quedat clar, i potser abans he fet servir la paraula dissimular, que s'ha fet servir diferents vegades i que potser no era la correcta, i hauríem parlat més de filtració d'elements fantàstics de la realitat, no? Però és que jo crec que estem tots al mateix vaixell. Tots els que estem aquí estem amb el mateix vaixell. No veig que hi hagi diferències. Hi ha diferències estilístiques, hi ha diferències... No, perdona, sí que hi ha una diferència. Mira, i aquí ho dic de veritat. Bueno, que el Pep i jo parlem més fort, llavors... Bueno, també, però espera, que jo m'acerco más al micro i... No, la diferència sí que està en quan diu la Mònica. Diu, a mi que això no m'interessa Cortázar, m'interessa perquè jo sí que m'interessa Cortázar i sí que m'interessen gèneres que es suposa que sí que són gran literatura, però la gent que només es dedica a la gran literatura li costa moltíssim arribar al friquisme, però nosaltres sí que ens estem apropant a la gran literatura i aquesta sí que és la diferència. Què és aquesta? Però el friquisme no ha mort, és a dir, s'ha socialitzat el friquisme. Bueno, s'està mainstreamitzant. Sí, però sí, clar que és bo, home, és que per mi fóssim tots, a mi m'agradaria que fóssim tots en una San Diego Comic Con permanent. Jo al meu cap esteu tots de Wonder Woman i de Deadpool. Però
Però sí que és veritat que, però veus, és el que dèiem, i la Mònica ha dit una cosa interessantíssima sobre el tema Cortázar, per exemple. Cortázar, jo, per exemple, la meva pel·lícula fantàstica preferida, hi ha molta gent que és Blow Up, de l'Antonioni, perquè justament explora els mons fantàstics que hi ha en aquest. Cortázar crec que va ser un gran analista de la realitat paral·lela a la nostra. Sí, ell l'anomena otredad, que no sé en català si seria alteritat. Alteritat, sí. Això, per exemple, és un dels grans temes per mi del fantàstic transversal, diguem, no? Però jo crec que per això, i amb això m'estic completament d'acord amb el que has dit, és veritat que els que ho hem viscut sempre com a formació cultural ens continuem sentint molt menys tinguts perquè quan defensem la parcel·la encara és una parcel·la. En canvi, fixa't, quan la literatura general fa incursions al fantàstic, té molt menys problemes per justificar-se que quan els de fantàstic fem incursions a la literatura general. És una mica aquest, a la doble direcció crec que encara hi ha una descoordinació. Penso, Això passa a totes les literatures del món, i passa a totes les categoritzacions, 0-3, 3-10, tal. Jo també penso, com tu deies abans, que no existeix tal cosa anomenada literatura juvenil. Ho sento molt. Jo penso que no existeix. L'etiqueta la posa això, Martí Gavés. A mi m'hi va posar un llibre que va per l'invasió zombi, perquè la portada és una il·lustració. El Martí Gavés me la va posar juvenil, perquè és una il·lustració. Jo ho va decidir que era juvenil. Bé, però vull dir, és aquest el tema, una mica, que realment no... Posem etiquetes que són comercials, però en realitat juvenil per mi no és juvenil. O sigui, els Jocs de la Fama és juvenil, de debò. Una novel·la on els joves es maten entre ells per sobreviure, això és juvenil. Això és realista, de fet. Però juvenil no. Jo ho trobo hiperrealista. Sí, és imminent, està passant. Sí. Com a profe que soc, sí, és realista. És verité. Per al·lusions, voldríem que la Mònica parlés. Jo només volia dir una cosa, jo que vinc del món del periodisme cinematogràfic, veig que això que està passant aquí és com quan encara avui en dia la gent no pot entendre que un dia pots veure una pel·li de Bergman i l'endemà pots veure Top Secret. I això és el que... El mateix dia, i amb sessió doble. A la Film un dia vaig veure Toy Story i Garganta Profunda, imagina't, no? I això és real, el mateix dia, la mateixa tarda. Per què hem de renunciar a una de les dues, no? És que ara, com la de bromes que m'han vingut al cap, com el senyor Potato, tio. Això és real, Això és real. Filmoteca una tarda... Perdó, Mònica, sisplau. Sí, no, jo només volia dir que a mi com a autora, i em sembla que si algú m'ha llegit, veurà que a mi parlar de la quotidianitat o de certes coses, la quotidianitat a mi m'interessa poc, perquè quan jo creo un text, normalment el situo en un lloc que no existeix, és a dir, parlo de no llocs. Després treballo molt l'exageració i en el sentit de, per exemple, ara l'última novel·la que parlo d'uns arbres que són africans però que estan en un lloc del nord d'Europa, el que estic fent és exagerar i a vegades l'exageració et permet arribar a l'estrany o et permet arribar al fantàstic. Quan vaig escriure la segona novel·la, No et miris al riu, que em va costar moltíssim trobar algú que em volgués publicar perquè no era una novel·la a l'ús, perquè parla de gent que s'ofega, que es mor ofegats, que quan surten del riu n'hi ha que surten del riu, n'hi ha que sempre estan al riu. Vaig trigar 5 o 6 anys a que em poguessin publicar un llibre d'aquest que no era fantàstic pur. I un amic meu que treballava en una llibreria, no diré la llibreria, em va dir, home, hauries de mirar d'escriure altres coses perquè, clar, la gent quan llegeix la contraportada i veu l'argument que hi ha tants ofegats i que passen fenòmens estranys, doncs ja no el compra el llibre. Vull dir que aquesta és la realitat. No la vols dir, la llibreria? No. La nostra organització. No cal que sigui una llibreria. No, és una tendència. Aquest consell l'he sentit de molta gent. I cada novel·la hi m'ho diuen, però mira, si escriguessis... Tu escriuries molt bé si escriguessis una novel·la normal. I després, una altra cosa. Després, fa 2 anys,
va resultar que a València fan una cosa molt interessant, la Universitat de València, que és que la Universitat de València recomana un llibre per llegir en una sèrie d'instituts. I aquest acte es diu Diàleg, em sembla que el Víctor hi va... Et tractaran molt bé, ja ho veuràs. I van triar No et miris al riu. I jo vaig pensar, mare de Déu, què passarà? Perquè són adolescents, és a dir, eren gent de primer de batxillerat i de segon de batxillerat. I ells havien de fer també book trailers, doncs van fer uns book trailers superinteressants, van entrar a la història i els va entusiasmar. Vull dir que això que diem també a vegades no, és que el públic adolescent segons que no ho pot llegir, no, i tant que ho pot llegir, i tant que ho pot llegir. Bé, tenim temps el professor de la segona fila, que fa cara de patiment, de la seva feina diària. Professor de pànem. Perdoneu, jo faig la primera pregunta perquè el Ricard m'ha donat permís, estic a punt d'explotar perquè jo ara mateix em pregunto, La mort i la primavera de la Mercè Rodoreda, llavors és fantàstic, és fantàstic, evidentment. I per què ningú t'ha venut el llibre així? Bueno, vull dir que jo m'ho he llegit. Bueno, home, però era una cosa, clar, no hem parlat de Rodoreda perquè anàvem a altres temes. Però sí, Ricard, que una cosa que volia apuntar, i és ràpid, que l'Habitació grisa, la teva primera obra, que molta gent va comparar amb Rodoreda en el seu moment, allò de les etiquetes, perquè tan molesta és una etiqueta com una altra. Té un punt de narració fantasmal, aquella habitació, aquella mare... És l'inici de tot. Sí, allà és on tu, potser és la teva novel·la més realista, entre moltíssimes cometes, però té molt de fantasmal i d'espectral. I que al final tot es toca, i òbviament amb Rodoreda també. A mi saps què em passa amb Rodoreda? Perdona, per què no la considero com a influència? Perquè no sé fer el que fa. No soc prou bo, no sé fer-ho, Llavors, això em costa moltíssim. Jo tinc les meves limitacions, jo tinc molt clar, quan em poso a escriure, sé fins on puc arribar. Cada novel·la intento arribar una mica més enllà. Intento anar al màxim a les meves limitacions, però les conec. Hi ha gent com Rodoreda, que evidentment té aquesta novel·la, diguem-ne, fantàstica, però potser no té una trajectòria de literatura fantàstica com podria haver-hi un altre autor, no la considero aquesta influència directa per això mateix, perquè és que no sé fer el que fa ella. Però Rodoreda té molt de fantàstic, perquè Quanta guerra també és bastant... Sí, però no està considerant... A veure, no és una autora purament fantàstica. No, perquè ella el que fa és la convivència de gèneres, no? La meva Cristina és una cosa superfantàstica. Clarament. Semblava de seda. Sí. Sí, ho veig. De fet, em ve de conya perquè el Marc m'ha vingut de conya. Jo crec que, i no sé si esteu d'acord, crec que el gran problema que tenim és la negació de la realitat, que tenim una tradició. No és només la Rodoreda. Mira, aquest és el millor resum. Tota la primera meitat del segle XX, aquí tot Cristo feia fantàstic. O sigui, la Rodoreda, el Caldell, la primera traducció de la Metamorfosi que es fa al català. Aquí tenim, quan no es coneixia ningú a Lovecraft, aquí l'havíem traduït, i de sobte arribes a l'institut i resulta que la Rodoreda no fa fantàstic, el no fa fantàstic, el seguit no fa fantàstic... Socialment no hi ha la més mínima vindicació d'un llegat, ni d'una tradició. És així? És a dir, evidentment que existeix, evidentment que t'hi pots inspirar, evidentment, jo estic amb el Marc que intentant imitar la Rodoreda d'aquesta vida, per mi és impossible, és a dir, joder, però si ja em costa imitar Stephen King, però vull dir, amb això vull dir que realment és això, hi ha un buit absolut didàctic sobre el tema. I això també és un problema, els que us dediqueu, sabeu que... És que, perdó, durant la ronda, o sigui, controlant bé, la raó per acabar-hi, des del Tirant-lo Blanc fins abans de la guerra, fins als que comencen abans de la guerra, Espriu, el senyor Salvador Espriu, que va afirmar, em deixaria tallar un braç per fer un conte tan bo com els de Lovecraft, el va dir Salvador Espriu, i Calders, els que comencen abans de la guerra, Joan Oliver, l'autor de literatura fantàstica, abans de la guerra s'havia traduït tota la literatura, els noucentistes que ens diuen que eren tan realistes, tan clàssics, van traduir tot de Allan Poe, van traduir el Vídeo de l'Islam, o sigui, en Carné, en Riba els traduïen, tenien tot això que és el que en deien literatura patològica, perquè era literatura de bogeria i obsessió, que és una mica el que lliga aquest fantàstic amb el realisme. Aleshores,
Després de la guerra que va passar és que la universitat es llegeixen Gramsci, es llegeixen Lukács, la teoria de la novel·la, i consideren que la novel·la ha de ser realisme històric. La novel·la dona testimoni històric, que és el que dona senyores que t'expliquen quan van entrar a treballar a la fàbrica, que quan s'ho passaven o quan es va morir un marit. I és aquesta literatura de confessionari que és la que sembla que sigui la que domina. Però, clar, això és un prejudici que ha fet la universitat forma els crítics, i però hauríem una mica de combatre això perquè realment... Sí, però a la universitat forma els crítics, però jo que vaig a Història de l'Art no tenia ni un llibre de ficció fantàstica entre els recomanats. Ni un, excepte la Bíblia. És que és la universitat és això. Puc dir una cosa? Jo vaig estudiar Filologia Catalana i ja li he donat les gràcies altres vegades, però jo li dono les gràcies sempre a la Margarida Ditzeta, perquè va ser ella qui ens va fer llegir La continuidad de los parques de Cortázar i ens va fer llegir El Quijote de Pierre Menard, i va ser gràcies a ella que aquest univers que jo he anat creant va ser gràcies a ella, però ella va ser l'única que va parlar d'aquest tipus d'autors. Hi ha una paraula demanada. Sí, ja. No, per al·lusions. Sí. I moltes gràcies, i bé, sempre hem estat en aquest bàndol de la teoria literària, no el del fantàstic. Afegint el que deia l'Antoni Moner Jordà, a veure, els nostres autors de l'exili tots han fet literatura fantàstica. Pere Calders, el Tísner, paraules del Putanol el Vell, érem 4 de Ferran de Pol, vull dir, tots han fet literatura fantàstica, i la nostra crítica universitària durant molts anys no ha sapigut on classificar-los, aquests autors, perquè hibriden, perquè incorporen tot aquest fet, tota aquesta tradició fantàstica. Una altra cosa lligant amb Cortázar, jo als anys 80 als anys 90 me'n vaig anar a una universitat argentina per intentar aprofundir en aquesta classificació que ens feien les nostres autoritats acadèmiques aquí, la diferència entre el realisme màgic i el realisme fantàstic. Això necessitaven discernir quina diferència hi havia entre Borges i Cortázar i, d'altra banda, doncs, García Márquez, etc. Me'n vaig a l'Argentina a passar un temps en una universitat i dic, escolta, expliqueu-me això del realisme màgic, i em miren, es foten un fart de riure, diu, escolta, diu, tu vens d'Europa i es nota, vens d'Europa, estàs quadriculada i aquí intentes mirar diferències on no n'hi ha. Em van agafar, em van portar un cap de setmana als Andes, a dalt d'una muntanya, en un lloc, em van començar a servir mate, van començar a explicar contes, i aleshores de sobte s'obria la finestra i entrava allà l'ombra d'uns avantpassats. Era mate, segur, Professors i professores de literatura tots, no? I aleshores diu, bé, això és la literatura i això és el nostre realisme màgic i el nostre realisme fantàstic. En realitat, diu, tot això forma part de la vida. Vull dir que aquestes diferències, aquest intentar ajustar on és la frontera entre una cosa i una altra, és cosa de crítics, és cosa de preceptors literaris, però en definitiva jo penso metges que es dediquen al realisme històric, que són una secta. És un tema molt fantàstic. Tots els altres estem en el mateix vaixell. Sí, allà, al fons. Hola, bon dia. Primer de tot, m'agradaria reivindicar Ben Affleck com el millor Batman. Et diré 4 paraules. El indomable Will Hunting. I segon, que hem parlat sobretot de l'influència de les sèries, creieu que necessitem una sèrie, no sé si en català o en espanyol, de ciència-ficció, que realment sigui fantasia, per trencar els tabús que hem estat parlant i per això, si no l'aconseguim a nivell pròpiament de novel·la, el que ha fet Millennium amb el gènere negre, tenir una sèrie que reivindiqui el nostre país la ciència-ficció i el gènere fantàstic? Si les han de fer com les han de fer, com les estan fent ara, no. Hòstia, anava a dir el mateix. El problema és que el referent que tenim de sèrie fantàstica a TV3 és si no t'hagués conegut, i ho deixo aquí. Saps quin és el problema? Q era millor. Sí, és que ara crec que amb la cultura de les plataformes pot produir-se el miracle
que hi hagi creadors, que està passant, de fet, que hi ha creadors catalans que troben en aquest nínxol la possibilitat de rodar històries diferents. A veure, abans com parlàvem... En castellà. Sí, però pot passar que tinguis l'opció de català també, que aquest és un tema que tenim de treballar a les plataformes, perquè ningú ho està debatent, però és un tema que hi ha diferents opcions lingüística. Però sí que és veritat que a nivell, com a mínim, creatiu, sí que s'obre un mercat, que abans no hi era. El problema que històricament, això que comentaves tu, ho hem seguit tot a la capacitat productiva de la nostra cadena nacional. I la nostra cadena nacional, al fil del que dèiem també en temes de literatura, té poca consciència de tradició, excepte si per aquesta tradició et ve ben del pla. Si us hi fixeu, tenim una llarga tradició d'històries costumistes, res a dir, jo soc superfan encara de l'Antonio del Poble Nou, crec que és el millor duent de les últimes 3 dècades, jo conec molts Antonios del Poble Nou, el meu pare era un Antonio del Poble Nou, però és veritat que el gènere, des dels sistemes de producció que tenim aquí, s'han vist molt perjudicats. Et posaria un exemple, Crims, per exemple, que és una sèrie rotllo Seven que tenia el seu què. He estat molt generós. Molt generós. Però sortia a la meva ressala amb un abric llarg negre. A partir d'aquí tot és possible. Un medal de fent de Malder, una mica? Sí, era això. Però bueno, el que va passar amb cinema amb el Sense nom de Jaume Balagueró, és a dir, sí que hi ha hagut tímids intents, però crec que amb les plataformes s'obren una expectativa interessant. Si ho hem de tenir o no, la resposta és sí, però que estigui bé. Perquè a vegades també, i aquí sí que vull fer autocrítica dels que ens dediquem a això, considerem que ja perquè és fantàstic és collonut, no. És a dir, també s'ha de fer una escala de valors. Jo crec que per això alguns ens costa mirar-nos determinats clàssics, perquè ens sentim una mica poc honrosos de fer-ho. En ficció passa una mica el mateix, és a dir, en ficció avui en dia es porten els híbrids. I passa que està gairebé tot inventat, comença a estar tot bastant inventat, i per tant el referent a vegades és tan poderós que és molt difícil que allò tingui una identitat pròpia. Això passa amb el cinema i passa amb les sèries particularment. I és un tema de diners. Aquí, sí, és que és el tema. S'ha acostumat a veure grans produccions a 15 milions de dòlars cada episodi i aquí TV3, que està a la UCI, no t'ho podrà fer. Llavors, qualsevol cosa que t'intenti fer, encara que necessiti el mínim efecte especial, encara que no hi hagi efectes especials, i a part, un tema de proximitat actoral, vull dir que no t'acabes creient molts dels actors perquè els has vist al migdia maltractant a la dona, saps, i al vespre estarà, no, vaig avisar el temps. No, després està convidat al programa aquell del cotxe. Que això és una cosa que m'obsessiona. Perquè jo aquell tio he vist això, maltractant la dona al matí, però és tan simpàtica dintre un cotxe. A mi això em crea una dissociació temporal i cada cortaza. Per tant, és veritat que tenim un problema de sistema de producció i de creure-nos-ho. Jo crec que el problema que tenim aquí en ficció és que no ens ho creiem. Per què no podem tenir un Homeland amb el que està caient? No, però Homeland era una sèrie que quan va començar a produir-se no era cara. És a dir, i aquí tenim el material de geopolítica, ficció més gran mai inventat al segle XXI, a part de les Torres Bessones, m'atreviria a dir. I no l'estem utilitzant. El Marchena. Va, però el Marchena no dirigeix coses, afortunadament. Però fa fantàstic. Perquè sent el Ben Affleck per fer de jutge. Però em refereixo que, de debò, és que tenim un problema d'autoestima amb temes audiovisuals aquí. Em sap greu dir-ho, I hi ha un problema d'autoestima molt sever amb la llengua a l'hora de rodar. Hi ha molta més batalla lingüística als curtmetratges, que he anat a uns quants festivals de fet de jurat i veus coses acollonants, però acollonants, I tenim uns festivals com el de Molins, que ara està a punt de començar, de terror, que també hi ha una aposta per lo local, però realment tenim un problema que continuem mirant més a fora com si fóssim els germans petits d'un grup de nens amb joguines més cares. I no, es poden explicar històries petites, fantàstiques. I potser, i estic d'acord amb Marc, que té un diagnòstic demolidor, la nostra televisió nacional està a la UCI, ho està, però és que amb les plataformes morirà. I abans que mori, ha de fer un reciclatge en convertir-se en una altra cosa. TV3 s'acaba convertint en una productora de serveis, perquè és que la plataforma està literalment a punt de depurar-la. El dia que hi hagi dades de consum de plataformes, aquell dia hauran de tancar les finestres dels directius de TV3 perquè voldran saltar. És que, de veritat, la gent ja consumeix més plataforma que generalista, perquè si no, no s'entén tanta baixada. Tenim temps per una última pregunta? A veure, més que una pregunta, vull fer una intervenció doble per al·lusions. Soc la Sara Martín, soc professora de literatura a l'Autònoma i avui sortirem una impressió que els friquis i la culpa de la maledicència del gènere fantàstic és de la universitat. I us pregaria... No, un moment. Primer, si vens a l'Autònoma trobaràs, escolta, Harry Potter, ciència ficció i fantàstic perquè l'he comprat jo a la biblioteca.
I us pregaria, sisplau, que comenceu a canviar la imatge de la universitat. Des dels anys 90 estem una colla de friquis que estem allà arriscant les nostres carreres acadèmiques. Vull dir que els temps del realisme històric i de la gent que defensa el Quijote no es vol dir això, però no era això el que volia dir. Era una intervenció arrel del que ha dit el Marc de això els professors s'haurien de dir què. Deixeu-me que us digui què hem detectat a l'Autònoma en relació a les sèries. Els estudiants veuen les sèries en anglès. Hem detectat que els ha canviat l'accent, ja no tenen accent britànic, com era l'època quan vaig entrar jo, perquè érem els de Brideshead i totes aquestes sèries i tal, sinó que tenen accent americà. Tenen un anglès molt més fluid, no els costa fer presentacions en públic, però el seu nivell lector ha baixat en picat. El seu nivell lector ha baixat en picat. Hem detectat que poden veure sèries 10 hores seguides, però no són capaços de llegir més d'una hora seguida. Aleshores jo, tots els que som escriptors, jo no aniria por ahí proclamant jo veig moltes sèries o m'encanten o no sé què, perquè heu de comptar amb els que no veien sèries i llegim com a boixos. Perquè si no hi ha algú que llegeixi com a boix, no sé cap on anem. Perdona, Sara, jo sempre dic que jo no competeixo amb altres llibres. Potser s'ha de competir, quan publico una novel·la potser s'ha de competir. No competeixo amb altres llibres, jo competeixo amb Netflix. Exactament, és que és el que que t'estic vull dient. treure en temps és algú que hagi de triar entre Netflix o una novel·la meva. Jo quan plantejo una novel·la meva, jo ja faig els mecanismes, intento fer els mecanismes d'addicció, que dèiem, de narratius de les sèries, de cliffhangers i tot, perquè generi el mateix tipus d'addicció que pot generar Netflix. Doncs Marc, imagina't el que és donar una assignatura de literatura. I jo dono, escolta, que he donat Harry Potter, i és l'única vegada que els estudiants van venir tot llegir. Molt seriosament, exactament d'acord amb el que dius, estem competint i jo faig un avís que com més es publicitin les sèries, més enrere va la capacitat lectora en general. I perquè veieu on comença això, l'altre dia vaig estar llegint que l'Isaac Asimov deia que el problema principal va començar quan les dime novels, de quan ell era jovenet, van passar a ser còmics il·lustrats i la gent va deixar de visualitzar, o sigui que ja no és Netflix, és ja fa quasi 100 anys. No, però no és Netflix, és WhatsApp, és totes les tecnologies, totes les pantalles que tenim a l'abast. Evidentment, el temps és el mateix de sempre, però abans teníem més temps dedicat a la lectura i ara tenim més temps dedicat a altres coses, a altres pantalles. Lamentablement, s'ha de construir tot. Bé, doncs han sortit molts temes, al final hem d'estar d'acord que a tots ens agrada la bona literatura, sigui del gènere que sigui, i que he parlat molt d'etiquetes, però que al final es tracta d'això. Jo he de fer de dolent, perquè és una biblioteca que tancava les dues i hem de tancar. M'alegro d'haver escalfat el debat, perquè així seguireu ara. T'agraeixo la intervenció, Sara, perquè dintre d'aquesta idea d'inclusió és cert que hi ha una part de la universitat creixent i important que està fent les coses diferents, seguiu sent una minoria, i per tant els comentaris suposo que van per aquí. Si això ha tingut prou èxit com perquè puguem fer una segona edició, la meva intenció era ampliar també per la banda de l'acadèmia i per tant seguir fent ponts, que crec que és el que hem de fer des de tots aquests àmbits. Jo crec que hem tingut prou elements per ara per aquí fora seguir parlant i durant molt de temps, però encara ho podreu fer més en dos sentits. Primer, des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, la setmana vinent tenim el CLIP, el Festival de Literatura Queer, que el vam haver de retardar per la manifestació del 26, i val la pena que us mireu el programa perquè avui he parlat d'identitat, identitat de gènere i hi ha elements aquí que estan bastant bé. I d'aquí 2 setmanes a Vilanova, la CatCon, que és un altre punt de trobada on segurament moltes d'aquestes coses, gràcies a la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia i els nostres companys, doncs les seguirem parlant. Moltes gràcies als 4 integrants de la taula i al moderador, a Josep Maria Bunyol, a tots els convidats i a tots vosaltres per haver vingut. Fins ara.